convertir Barcelona en el referent del sector de la nàutica al sud d'Europa. Amb aquest ambiciós objectiu fa les primeres passes al Barcelona Cluster Nàutic, que agrupa 35 empreses i entitats que treballen per posar Barcelona al mapa de la nàutica mundial. Durant la presentació d'aquesta entitat, el president del port, Sixte Cambra, ha apostat per potenciar la sinergia entre el clúster i la marca Barcelona. El que és important és que un clúster neixi sobre la base d'empreses molt potents en el seu àmbit i sobre aquest nucli dur de la realitat ja existent és amb el que es pot desenvolupar les sinergies necessàries perquè s'hi vagin sumant altres empreses i crear finalment doncs, el que tots desitgem, un sector nàutic molt important vinculat a la ciutat de Barcelona. També l'alcalde ha remarcat que el port fa ciutat i que ajuda a potenciar Barcelona internacionalment. La nàutica té un efecte multiplicador en l'economia perquè no només estem parlant de vaixells o d'embarcacions, sinó de tot un teixit econòmic que té un impacte molt important en el món de les enginyeries, en el sector de serveis i, per què no, també afecta d'una manera important el sector del turisme. El Barcelona Cluster Nàutic és una entitat sense ànim de lucre que busca augmentar la competitivitat del sector. Per això treballaran per crear ocupació, consolidar el teixit industrial, atraure nova inversió i fomentar el coneixement en l'àmbit marítim.